Hola, molt bones salutacions des de Platja d'Aro. Estem a la Platja Gran, en una zona coneguda com el Cavall Bernat, que ara està plena de banyistes, però que aquest dissabte es transformarà en l'escenari de la Cantada d'Havaneres. Una Cantada d'Havaneres que arriba a la seva 32a edició i ho fa amb 3 grups, els Cremats, Bergantí i Portbou. La Cantada d'Havaneres s'estructura en 2 tandes, és a dir, cada grup puja 2 vegades a l'escenari per cantar 4 cançons cada un d'ells. La Cantada d'Havaneres, com no podia ser de cap altra manera, s'acabarà amb 2 clàssics del gènere, com són La vella Lola i El meu avi. Per aquesta Cantada d'Havaneres s'han editat 6.000 fullets informatius amb una il·lustració feta pel recordat Joaquim Muntanyola. Aquesta no és l'única Cantada d'Havaneres que es fa aquest estiu a Platja d'Aro, però sí la més gran. Les altres cantades d'havaneres, que es faran durant els mesos de juliol i agost, només hi haurà un sol grup convidat. En paral·lel a aquesta Cantada d'Havaneres, aquí en el passeig marítim de Platja d'Aro hi haurà el 8è mercat d'estiu amb productes artesans i d'alimentació.